Moció de censura, eleccions anticipades, oposició, candidats, campanya, crisi institucional. De segur que, escoltant aquestes paraules, us traslladem directament a un ambient purament polític. Però, i si us dic que no estic parlant ni de Quim Torra, ni de Pedro Sánchez, ni de Donald Trump, sinó del Barça? Com ja hem comentat en vídeos anteriors, la comunicació política no es centra únicament en allò que entenem per merament polític, sinó que també afecta a moviments socials, grans institucions, grans empreses, sindicats i fins i tot a equips de futbol. Així que, enmig d'aquesta voràgine informativa, hem decidit analitzar la crisi institucional que està vivint el Barça i com està comunicant. I a més tractarem de respondre una pregunta. Qui guanyarà en la batalla pel relat? Messi o el Barça? Acompanya'm al llarg d'aquest vídeo i resoldrem aquesta i moltes més preguntes. Soc Teresa Ciges, benvinguts al canal de YouTube sobre comunicació política. 2020 es recordarà com l'any de crisi al Barça i en este vídeo no ens centrarem a analitzar aspectes purament esportius, sinó que tractarem de fer-ho des de la vessant més comunicativa, més institucional, tot i que el fet de canviar de dos entrenadors en un mateix any ja indica que alguna cosa no va bé i el fet de que el millor jugador se te'n vaja, pues tampoc, la veritat. I hem de dir que les diferents actuacions de Bartomeu, que és el president del Barça, ens recorda a dos aspectes lligats a la comunicació purament política. Per una banda ens recorda Rajoy, a este passotisme, no, en certa mesura, a este no fer res però que tot vaig anant i es vaig desenvolupant, i també ens recorda a com comunica la alt-right estadounidenca amb allò del Barça Gate, que després comentarem en profunditat, de com a través de les xarxes van crear uns usuaris per atacar a persones que no estaven al seu favor, no pensaven com ell. I si voleu, per entendre-ho tot un poc millor, farem un repàs a tot allò que, breument, a tot allò que ha anat succeint al llarg d'aquest any. Al gener es destitueix a un entrenador en meitat d'una temporada i es posa un altre. I al febrer apareix l'escàndol, esclata l'escàndol. Segons informa la SER, el Barça havia contractat els serveis d'una empresa de Big Data per atacar a través de les xarxes socials els seus adversaris polítics. I com ho feien? Doncs creaven perfils a Facebook i a Twitter que protegien, que parlaven bé del president i criticaven i atacaven a aquells que eren adversaris, jugadors, exentrenadors, polítics, etc. Per exemple, van atacar a Piqué i a Messi, o també a jugadors com Guardiola, Pujol o Xavi. I aquesta és una estratègia habitual en la alt-right estadounidenca, és a dir, en l'extrema dreta dels Estats Units. Tal com ens explica Xavier Peitivi i Sergio Pérez Diáñez en aquest llibre, que l'heu de llegir si us interessa aquest tema, ells es basen en crear un exèrcit de trolls que ataquen a determinats perfils, però no sols fan un exèrcit de trolls, sinó que també es creen els seus propis mitjans, ja no mitjans digitals únicament, sinó també xarxes socials potents amb molts seguidors per crear-se un altaveu mediàtic important. I això és el que s'ha fet des del Barça, aquesta segona opció, amb molts seguidors i un abast molt gran, tal i com explicava la SER. Si t'interessa tot allò relacionat amb la comunicació política, no dubtes a subscriure't a aquest canal. Així estaràs al dia de tot el que anem fent i a més ens ajudes a fer més gran aquest projecte. L'estratègia de guerrilla a les xarxes, o el Barça Gate, que es va denominar, es va fer a esquenes de gran part de la direcció i això va comportar que 6 persones de la direcció van dimitir. 2 d'ells eren vicepresidents. De fet, si mirem les dates, veiem com des de 2015, que va guanyar la presidència Bartomeu, han dimitit 11 de 21 directius, és a dir, el 52%. I això, vulgues que no, vol dir que alguna cosa està fallant dins. I com és d'esperar, com passa sempre, allò que passa dins, els problemes que passen dins, al final, al cap i a la fi, s'acaben reflectint a la ciutadania. S'acaben percebent per la ciutadania i s'ha creat un clima molt desfavorable cap a la directiva actual. S'ha de dir que també han hagut problemes amb la crisi de la Covid perquè des del Barça es va demanar una reducció de sou als futbolistes i Messi es va queixar a través d'un comunicat que havien rebut unes pressions molt fortes a través dels mitjans de comunicació per part de la directiva. Una altra picabaralla que es feia externa i que es rebia des de fora que el clima internament no era bo. Però la gota que va fer vessar el got va ser la derrota 2-8, que és impressionant, contra el Bayern el 14 d'agost. Això va comportar una destitució d'un entrenador, un sentiment generalitzat de decepció i de necessitat d'un canvi
i que Messi diga que se'n va. Hem parlat amb Eduard Valles, expert en comunicació política als equips de futbol, perquè ens desgrani què és el que està passant en aquesta crisi. Bé, jo crec que primer de tot estem parlant d'una crisi institucional, una crisi comunicativa, una crisi fins i tot d'identitat i de model del Barça. Quan Bartomeu surt l'altre dia a Barça TV i diu que no, que només estem parlant d'una crisi esportiva, crec que clarament sap que no és del tot veritat, i comunicativament ja sabem que quan intentes amagar una cosa que és molt evident, l'efecte és el contrari, que acabes donant a entendre i que tothom acaba sabent que realment la crisi és més profunda. Hi ha una crisi de lideratge comunicatiu, és a dir, el president del Barça, després del daltabaix que significa que Messi digui que vol marxar del Barça, no ha sortit encara a parlar, i de fet en la primera oportunitat que el Barça ha tingut per parlar sobre el tema davant de les càmeres i davant dels mitjans de comunicació, qui ha parlat és el director esportiu, que a més fa 4 dies que l'han nomenat. Per tant, és una falta clara de lideratge comunicatiu. És com si en les èpoques més dures de la pandèmia no hagués sortit ni Pedro Sánchez ni Quim Torra, i haguessin sortit ministres, consellers o fins i tot algun director general. Per tant, no s'entén que Bartomeu, des del punt de vista comunicatiu, no lideri aquesta crisi. A més, tal com ens explica Xavier Pastor, que és expert en resolució de conflictes, normalment els conflictes entre un club de futbol i un futbolista de l'elit acaben sent perjudicials per a l'equip de futbol. I a hores d'ara, amb la informació que tenim, que no sabem si és tota o no, l'única mediació possible seria una negociació en la eixida de Messi, negociada amb el Barça. Però quin relat guanyarà? El de Messi o el del Barça? Clarament, aquí tindrem una lluita entre el relat de Messi i el relat de la Junta Directiva. Messi explica que vol executar una clàusula del seu contracte, el Barça diu que aquesta clàusula ja no és vigent, per tant veurem qui guanya el relat. És cert, però, que Bartomeu, la Junta Directiva, té més mitjans al seu favor i té segurament una maquinària comunicativa més potent que Messi. Ara bé, hem de tenir en compte que tota l'afició del Barça, i no només del Barça, segurament es posicionarà a favor de l'argentí. Qüestió d'imatge, qui perd més, Messi o el Barça? En aquest sentit, jo crec que a nivell d'imatge perden tots dos. Messi ha perdut ja, jo crec, bona part de la imatge que tenia, perquè evidentment un Messi perdedor, un Messi humiliat amb un 2-8, no s'havia vist mai, però evidentment també la imatge d'un Barça sense Messi resta moltíssim a nivell de màrqueting, a nivell de publicitat, a nivell de venda de samarretes, venda d'entrades. Estàvem cansats de veure cues al Camp Nou de turistes que volien pagar una entrada per veure a Leo Messi. Per tant, el Barça perd molt, és evident, però també Messi, ja que s'ha vist dins d'un projecte esportiu decadent en aquests últims anys i que no li ha portat tota la imatge, o no ha reforçat tota la imatge que tenia. De moment, el Barça ha seguit comunicant com si res passara. De fet, tan sols s'ha de veure el seu Twitter com fa 2 setmanes que s'està amenitzant amb grans moments del futbol de Koeman, el nou entrenador. I mentrestant, ja s'ha presentat una moció de censura, les eleccions continuen previstes pel 2021 i ningú assumeix responsabilitats del que ha passat. Qui seria l'alternativa a l'actual president? En podem parlar ja de candidats per a la campanya electoral? Aquí ja deixem parlar de dos dels candidats que més han sonat. Per una banda, Víctor Font és segurament qui ha treballat més o qui té un recorregut més llarg, és a dir, porta 8 anys treballant per ser president del Barça, i jo crec que aproximadament l'últim any i mig en campanya permanent. Té molts números de ser president, és cert. Ara bé, aquí hi ha 2 factors. Què passarà amb Laporta? Recordem que Laporta, a nivell de coneixement, a nivell d'imatge, a nivell de reputació, en té més que Víctor Font, això és evident. Ha estat president del Barça i de fet ha tret el cap també en política, cosa que també segurament li dona un nivell més alt de coneixement entre la població. Ara bé, veurem si s'acaba presentant, perquè de moment no està gens clar, i l'altre hàndicap que pot tenir en aquest cas Font és el possible candidat continuista o altres candidats que tinguin el suport de tota la maquinària comunicativa que té la Junta actual, i que hi ha molts periodistes que continuen donant suport a Bartomeu i a aquesta Junta. No veurem aquests mitjans què acaben fent amb el possible candidat, entre cometes, continuista, tot i que ara mateix
amb la decisió de Messi es fa difícil pensar que hi hagi un candidat que segueixi la línia de Bartomeu. El que està clar és que el club necessita desencallar la situació, solucionar la crisi i tornar a establir els vincles amb els seus seguidors i socis. I veurem les propostes de polítiques de reconstrucció en una campanya electoral que tard o d'hora serà interessantíssima. I així estarem nosaltres per analitzar-la. I fins així el vídeo d'avui. Volíem mostrar-vos la crisi institucional del Barça des d'un altre punt de vista i espero que us hagi interessat. Moltes gràcies per la fidelitat, per arribar fins així i fins la setmana que ve. Adeu!